lliures de la ment neuròtica i de la nostra angoixa existencial, lliures de tots els paranys de manipulació massiva, lliures de tots els imperialismes i dictadures, lliures de tots els polítics i governants que promouen o segueixen lleis injustes. Som lliures de les economies corruptes i de totes les seves guerres associades, lliures dels militars, mercenaris i agents que serveixin la maldat, independents del Fons Monetari Internacional i de la banca, lliures del cientificisme capitalista i de totes les perverses i nocives aplicacions de la intel·ligència artificial, independents dels macronegocis de la Big Pharma, lliures dels condicionants del sistema educatiu, independents de la informació manipulada i falsejada, independents de la publicitat tòxica i alienant, independents de tots els succedanis de l'autenticitat i la cordialitat. Aquest és el final de la llarga història d'engany, sotmetiment i dolor. Ja no té raó d'existir tot allò que usurpa la vida. Ens reunim de retorn al món real, independents i lliures de la Matrix. Units en consciència holística i bona voluntat, referenciats en la llei natural i els codis ètics essencials, units en l'estimació per la terra i la reparació dels ecosistemes, units amb la comunicació franca, en l'assertivitat, en l'empatia, amb la correspondència, amb la comunitat, units en l'economia real bioregenerativa, cuidats en medicines integratives, units en els cants, en les danses i amb la paraula engalanada de saviesa i poesia. Sí. Celebrant la vida, honorant els nostres ancestres, units en l'alegria del viure i la construcció de la pau, retrobats en la font, en la matriu creativa universal,